I ara també seguirem amb un dels nostres també directors d'orquestra, pianista, gran músic, favorits i inspiradors de la nostra música, que és el gran Count Basie. El Count Basie farà un tema que va estrenar als anys 50, l'arranjament de Frank Foster, que ha adaptat per nosaltres. El títol és Shining Stocking. Thank you.
Arnau Bosch. Molt bé, Arnau Bosch.